Bon dia a tothom. Avui és un dia especial per mi per diversos motius. Un d'ells és que és Nadal 2020 i per tant, doncs, en l'època que estem vivint em fa il·lusió poder publicar aquest vídeo el dia de Nadal. I segon, perquè el que us ensenyaré a plegar és l'Aurèlia, de Serp Modular. M'ha donat permís per enregistrar el vídeo la creadora d'aquest model, la persona que es va inventar la serp, que es diu Dorota Dzianska. I doncs per fer la serp necessitareu papers quadrats de 80 grams va bé i la mida doncs uns 10 centímetres de costat. L'Aurèlia està feta d'uns 120 papers, o sigui que amb uns 100 papers ja feu una bona serp. Doncs que gaudiu molt i que passeu les festes el millor possible i podeu envoltar-vos de papers de colors i d'origami per aportar una mica de llum a les llars. Fins la propera i que vagi molt bé. Per fer la serp, l'Aurèlia primer heu de triar amb quin paper voleu fer el cap, o sigui, el que seria la cara. Agafo per exemple aquest taronja i poseu el quadrat en aquesta posició, un vèrtex el més a prop vostre i el vèrtex oposat el més lluny vostre. I portem aquest vèrtex que teniu més a prop al vèrtex oposat. Posem el dit perquè no es mogui, baixem per la perpendicular, anem a un costat i anem a l'altre. Obrim, girem 90 graus i fem l'altra diagonal del quadrat. Fem visibles les diagonals, que al principi no es veien. Obrim i ara portarem dos vèrtexs oposats al centre del quadrat. Un vèrtex al centre del quadrat, girem 180 i el vèrtex oposat també al centre del quadrat. Ara tanquem com si fos un llibre, tanquem així i tenim aquest trapezi i ara triem. Veureu que teniu una marca aquí, un cec al mig del trapezi i triem per exemple el costat dret i agafem aquest costat més llarg i el portem en el cec. D'acord? Que el vagi resseguint just per aquí, per aquest vèrtex. Tombem el paper i fem el mateix en aquest costat. Ara veureu que teniu com dues orelles i el que farem és l'orella que queda al darrere la tirarem cap endavant. Com? Doncs no arran d'aquest segment d'aquí, sinó una mica més amunt. I que quedi aquí arran d'aquest segment. Tomem el paper i fem el mateix. I ara ho fem a la mateixa alçada que havíem fet l'altre. Despleguem aquests dos últims plecs i teniu així com dues orelles. Això ja és el cap. Ara agafem el següent paper, per exemple aquest verd, i els primers passos són els mateixos, vèrtex a vèrtex oposat, obro, giro 90 graus, faig la segona diagonal, obro, vèrtex al centre, giro 180, vèrtex al centre, tanco. I aquí és on canvia. Abans havíem agafat aquesta part d'aquí, la meitat del segment de baix, i l'havíem portat en el cec aquest anterior. Ara el que agafarem és el mateix, però amb el costat esquerre. El costat esquerre va buscar aquest cec central que hi havia. Tomem el paper, repetim l'operació. I l'orella que està enrere passa endavant, més o menys a la mateixa alçada que abans. Tombem i fem el mateix. L'alçada aquesta és aleatòria, és a dir, cadascú la pot fer com vulgui. Quan més ampla la feu, quan feu més amunt, la serp es mourà més, seran més grans cadascuna d'aquestes franges. I si ho feu més petit o més arran, es mourà menys, serà així més tancada, però es mourà igualment. Molt bé, ara ja tenim aquests dos papers fets. Agafem el primer, que era la cara. Si us fixeu, tenim dues orelles i al mig de les orelles tenim una butxaca. Dins d'aquesta butxaca és on entrarem el segon paper. El segon paper el posem exactament en la mateixa posició i l'entrem
a dins de la butxaca. Ara obrim la butxaca del segon paper, que en aquest cas és el verd, i entrem les orelles del primer paper, que era el taronja. I ara ja tenim 2 mòduls aquí posats. Agafem un tercer paper perquè veieu com va la seqüència, i ara el tercer paper el faré exactament com el primer. A veure, per la llum que es vegi bé. Si no, ara ho mouré perquè ho veieu millor quan ho tingui tot muntat. Fem el tercer paper, el fem exactament igual que el primer. Dos vèrtexs oposats al centre. Ara la part dreta puja. Tombem més la part dreta que puja i baixem les orelles. Una pregunta que us faig és si els mòduls són iguals, és a dir, el primer que hem fet i el segon es poden sobreposar d'alguna manera? Són iguals, són diferents? Podem fer-los girar o posar d'alguna manera perquè coincideixin? Això seria una primera pregunta. Molt bé, ara que ja teníem aquests dos, obro aquí darrere la butxaca i introdueixo el tercer paper, que és el blau. Les orelles del segon paper van entrant a la butxaca del tercer paper, i així successivament. I així ja podeu fer la serp tan llarga com vulgueu. Aquí teniu l'Aurèlia, l'Aurèlia té uns 120 papers, més o menys. Molt bé, ara algunes preguntes més. Us ensenyo una altra serp, aquesta, que té mòduls vermells i verds. Per si algú té dificultat en veure el color, doncs en una franja d'aquí trobem vermell, verd, vermell, verd, vermell, verd, vermell, verd, i aquesta el mateix, vermell, verd, vermell, verd, vermell, verd. La pregunta és la següent. Quin mòdul tocaria ara? Tocaria un mòdul verd? Tocaria un mòdul vermell? I com seria? Cap a aquest costat? Cap a aquest? Dreta-esquerra o el vermell dreta o esquerra? Aquesta és una primera pregunta. La segona pregunta és la mateixa, però en lloc d'aquesta serp ara tinc una altra, que té aquest patró, no? Quin patró veieu aquí? Quina repetició? Tenim taronges i grocs. Quin seria el següent paper? De quin color seria? I si l'orella hauria de ser cap a la dreta cap endavant o l'esquerra? I ja l'última, aquesta petita, a veure si es veu amb la llum. Potser no es veu gaire bé, és que són colors fluorescents. En aquesta franja d'aquí tenim taronja, verd, taronja, verd, taronja, i en aquesta d'aquí tenim groc, rosa, rosa, groc. I la pregunta seria, quin color ve ara? D'acord? I ja per acabar, el patró de l'Aurèlia. Veieu algun cicle, si cada quan hi ha repetició, en un dels costats, en l'altre. Potser ho poso d'aquí per aquest costat, perquè per l'altre està molt descolorit. A veure si es veu bé. Doncs això és tot, a veure si trobeu quin és el patró de l'Aurèlia i cada quan es repeteix la seqüència. Molt bé, espero que us hagi agradat i que feu serps molt maques. Moltes gràcies. Adéu.